Fins que vaig tenir 16 anys, cada estiu de la meva vida el vaig passar a Tossa de Mar. I està clar, hi tinc records familiars, d'amics i dels fogons. Avui cuinem simitomba. Començarem fent el fumet. I també tenim aquestes cebes que després hem de fer tot el saltat. Amb l'aigua, que és freda, hi posarem una mica de sal. Això com que es feia, ho feien els pescadors dalt de les barques mentre pescaven, ho podíem fer amb aigua de mar. Això sencer, ho tirarem. I això, un, dos, vinga, cap dins. Una mica de sal i ho posem a bullir. Tenim aquest cap sense les dents, les ganyes ni els ulls, que si no ens quedaria molt amargant. Però com que és aquest tros de cap, us asseguro que no li cal les espines. Ho posem dins i, molt important, que el fumet arrenqui de fred a calent. Quan comenci a bullir, baixarem el foc just al mínim i que estigui 25 minuts. Avui venim a buscar un rap. Gràcies. Però venim a parlar essencialment del cap, que és més o menys un terç del pes de tota la bèstia i, si veieu, fins i tot de la seva mida. Sí, bé, és un animal molt lleig, però que conté un secret en aquest cap, que de seguida us ensenyo. El que ensenyarem són les galtes, que són aquí. Tota aquesta primera capa que tenim seria la gelatina. I veureu que la forma que tenen les galtes és pràcticament igual que si fos una galta de vedella o de porc, i són molt meloses. Molt bé. I ja ho tenim. De fet, abans, a les llotges del peix, la gent que hi treballava, com que això no tenia un valor comercial, el que feien era agafar i quedar-s'ho per ells. I en feien arrossos, es poden fer guisades, com si fos una galta normal. De fet, són el millor trosset del rap. I l'últim. Això aquí, que ja cuit. Els 25 minuts, i ho deixem 25 minuts de repòs. Aquí tenim el rap i les galtes. Anirem tallant a trossos, mida mossegada, però mida mossegada de debò, eh? Així, més o menys. I hem començat dient que això és un plat típic del que feien els pescadors a Tossa quan eren a bord de les barques, quan eren treballant. I, és clar, farien servir un altre tipus de peixos perquè el rap tenia un valor comercial. I aquest plat, doncs, era d'aquells peixos que no tenien un valor comercial, agafaven i ells hi en menjaven. Jo he vist, molt a prop de la platja gran de Tossa, raps. Entre dues pedres hi ha un lloc que es coneix com la banyera de ses dones, que d'infantesa tinc un record, que és que veia aquelles senyores que estaven remendant les xarxes i s'anaven allà a remullar amb faldilles i tot. I allà dins, una mica més cap al fons, jo hi he vist raps, a una època precisa de l'any. Fins i tot n'he pescat. Ara m'imagino, això era antes, eh? Ara m'imagino que això no deu ser ni legal. L'enfarinarem i l'anirem fregint. Però el fregirem només una mica, que ens quedi una mica segellat de fora, però cru de dins, perquè després l'acabem de fer. És com si féssim, doncs, un suquet. Perquè, de fet, això és un suquet. Salarem i anem passant per la farina. Una cosa, mira, això d'aquí ara em serveix perquè vaig posant el peix dins i no em cremo, és com em protegeix. Heu de picar, que no us quedi, o sigui, que es quedi enganxat aquí encara, però no es pot quedar tanta farina en el rap. Pararem el foc i colarem aquest oli. Tinc dues malles i el bol per colar. I així els trossos més grans de farina no passaran per aquí. I no se'm cremaran, sinó em quedaria tot negre. Tornarem a posar aquí. Tenim una mica de farina, la puc acabar d'eliminar. I ens queda tots aquests trossos més grossos aquí. Tot i això, l'oli ens queda ja molt tèrbol. Això ens va bé perquè així ens lligarà molt millor la salsa. Ho posarem una mica, i agafarem els alls i els posarem a ballar. Molt bé. I així, alls ballant, comença l'olor, comença l'alegria.
i la ceba dins. Abaixo una mica el foc i ho deixem així fins que quedi ben ros. S'ha d'enrossir bé la ceba. Anem trencant la patata així a trossos, perquè si ho fem d'aquesta manera, en comptes d'anar tallant, ens deixa anar molt més midó. I això ens tornarà a ajudar a que ens quedi una salsa del suquet molt més densa. I agafarem una mica de pebre vermell d'aquest i el posem just ara que hi posarem les patates. No ens pot coure massa, si no quedaria amargant. Tirem les patates i remenem. Deixem això així, que vagi enrossint, més o menys 5 minuts, i anirem a fer l'allioli negat. Un pols de sal, farem els alls, anem aixafant, i fer un allioli que se'ns talli. Sembla més fàcil. Quan està en aquesta textura, és el moment d'anar-hi afegint l'oli. I simplement és anar afegint oli i anar remenant. Així, això també ens ajudarà molt a lligar-ho i agafarem el fumet. Me l'acosto una mica. I cobrim les patates amb el fumet. Si el feu així en fred, que no arribi a bullir massa, i li doneu tot aquest temps de repòs, el fumet queda espectacular. M'ho deixo tot aquí i que vagi bullint. Agafaré i m'enduc aquesta olla al fons, que ja hi podrem pujar el peix. I dic pujar, no posar, no m'he equivocat. És pujar perquè el posem amunt. És a dir, que el posem al cim. Hem posat mica en mica. I allò que dèiem, podem fer amb d'altres peixos. Ells això ho feien amb aranyes, amb rates, amb escòrpores. Ja ho tinc. I ara ve quan fem el cim. Hauríem de fer una cosa que ja dic que no m'atreviré. Potser sí que sóc una mica més pixapins del que em penso. Tirarem l'allioli negat per sobre i perquè ens quedi ben lligat i ben espès, faré un sacseig com si estigués fent un pil-pil. Perquè el que hauria de fer és tombar-lo tot i després es lligaria de cop. Però si fallo, saps? I el que faré és sacsejar i anar fent que s'incorpori. D'aquesta manera també se'ns va acabant de coure tot el peix. Jo aquest plat i alguns d'altres havia fet una cosa de petitet. I és que l'àvia de Tossa a mi m'enviava a buscar fonoll. Però el fonoll ara està protegit. Fonoll, em refereixo a fonoll marí, eh? Hi ha una gent a Mallorca que el cultiva i el fa avinagrat. O sigui, que ho té tot. És el fonoll, és el record aquest meu d'anar a agafar-ne, que això ara no es pot fer tampoc. Posant amb el fonoll, el rapet, la patata, suquet... Aquesta recepta m'ha portat una pila de records. Records d'infantesa, ja sabeu, 16 anys, guiris, estius... Sigui com sigui, el cim i tomba està brutal. Mmm. Mmm, sí que ho està, sí.